el pleto presa coneixement de la constitució dels següents grups. Grup socialista, portaveu, don José Vicente Andreu Castelló, suplent, doña María Marta Ruiz Peris. Grup ciutadans, portaveus, s'havien posat titulars don Julián Vecina Vilches i don José Manuel Riquelme Ruiz, però el reglament d'organització, el ROF, en l'article 24, paràgraf segon, diu que se designarà de parla de portaveu en singular i suplents. Aleshores, vols de grup que el que va a proposar en aquesta plenari? Com ho heu comentat ara, comentarem nosaltres internament, a veure, però de totes formes, com se podem anar la paraula, tampoc passa res, però bé, us farem arribar la proposta. Si no tenim clar qui és el portaveu i se deixa d'una manera ja constatada, no podrem votar la proposta en la seva totalitat. Aleshores, jo crec que el designar un portaveu, encara que siga d'una manera provisional, per part vostra, per a poder votar este expedient, estaria bé. I com suplents podem posar un o dos o tres, els que vulgueu, jo faria això, que si designarà a Gafebo. Considero escollir un dels noms i les altres suplents i així. De manera provisional, me fiqui jo com a portaveu i està, no hi ha ningú problema. Perfecte. Senyor Riquelme, com a portaveu, suplent, posem el senyor Vecina. Proposem, senyor Vecina. En aquest moment, sí. Vale, perfecte. Vale, moltes gràcies. Continuem. Per el grup Compromís, portaveu don Josep Tamarit Fuerte, suplent don Rafael José Soriano Guillén. Per el grup Popular, portaveu don Antonio de Viz López, suplent doña María Carmen Pérez Bravo. Estan d'acord? Sí, ja. Se dona compte i ja se dona compte d'este no se vota. El 2, expedient 1067-2010, en el compte de la resolució d'alcaldia sobre nomenament de tinent d'alcalde. El senyor alcalde ha designat el primer tenent d'alcaldia, Josep Tamarit Fuertes, segon tenent d'alcalde, doña María Marta Ruiz Peris, i tercer tenent d'alcalde, don Rafael José Soriano Guillén. Se dan por enterados. El dues tenents d'alcalde va tindre dedicació exclusiva o va cobrar? És la pregunta. En el seu punt, quan hem anat passant punts i ho veiem si s'aporta el tema de les dedicacions, no? En plena organització, si no està en l'expedient, no està contemplat. Però és una pregunta per el tema de la transparència que diuen vostès, cara al poble, era per saber si vostè, en aquest cas, que va com a tenent d'alcalde, si va tindre una dedicació exclusiva o va seguir com a assessor d'algun diputat cobrant de la política. Jo crec que el poble deu de saber-hi estar com a tenent d'alcalde. Doncs jo pense que n'hi ha coses que una cosa és el que jo faig així i altra cosa és el que jo faig fora d'ací. Jo ara mateixa continuo com a assessor fins que cesse l'actual govern de la Diputació. Després no ho sé. I així ara mateixa no hi ha una... no es contempla una dedicació. Gràcies. Passem al punt 3. Donar compte de la resolució de l'alcaldia sobre creació d'àrea de govern de atribucions als regidors. Voleu algú més posar a aquest punt o voleu vosaltres? Després dic jo. Per present ser sol, crear les següents àrees de govern municipal
que se distribuirà en els serveis administratius de l'Ajuntament i de manera consensuada en acord als grups polítics al pacte de govern ha resolt acordar el nomenament com a alcalde i de forma literal transcriure el present decret. Àrees de govern i delegació d'atribucions en els regidors. Regidoria de desenvolupament cap a la sostenibilitat. Agenda 2030-2050, urbanisme i passatge, medi ambient i agricultura, mobilitat, obres i manteniment. Segona, regidoria de persones, polítiques inclusives i participació. No, i foment de l'ocupació. S'ha canviat això, eh? Va, és que s'ha canviat. Molt bé. Consells d'infància, persones consells d'infància, joventut i gent gran, associacions, foment de l'ocupació, igualtat, serveis socials, participació ciutadana. Tercer, regidoria de foment econòmic i senda. Que incluís la promoció econòmica, hisenda, comerç, mercats, turisme i contratació. Seguidament, la regidoria de sanitat, personal, recursos interns i transparència. Que incluís sanitat, salut pública, higiene, personal, policia i seguretat, modernització de l'administració i transparència. A continuació, la regidoria d'educació i esports. Que incluís els centres educatius com l'escola, l'escoleta, escola d'adults, formació i reforç, educació complementària, com pot ser campament, l'escola d'estiu, Pasqua, etc. i altres, biblioteca, gestió esportiva, escoles d'esport i consell escolar. Regidoria de Cultura i Festes, programació cultural, promoció cultural, cultura, història i tradicions, normalització lingüística, programació festiva, consell de cultura, festes i tradicions. En segon lloc, efectuar les segons delegacions respecte als serveis municipals que especifiquen en favor del regidor, que a continuació s'expressa i de manera consensuada ha acordat els grups polítics amb pacte de govern, ha resolt acordar el nomenament com a alcalde i transcriu literalment. Regidoria de desenvolupament cap a la sostenibilitat, José Vicente Andreu Castelló. Regidoria de persones, polítiques inclusives i foment de l'ocupació, don Rafael José Soriano Guillén. Regidoria de Foment Econòmic i Senda, don Alberto Zelda López. Regidoria de Sanitat, Personal, Recursos Interns i Transparència, doña Cinta García Margalls. Regidoria de Cultura i Festes, doña Maria Marta Ruiz Perís. Regidoria d'Educació i Esport, don Josep Tamarit Fuertes. La delegació dels regidors de compromís serà com a regidor delegats generals. Com a punt número 3, per a la resta de regidors, les delegacions efectuades abarcaran les facultats de direcció, organització interna, gestió dels corresponents serveis, amb exclusió de la facultat de resoldre mediante actes administratius que afecten a tercers. Es donen present. En les serveis socials, faig tareas companyia del regidor d'educació. Entonces són coses que jo trobo que tenen molt estrany, però no sé si no ho ha organitzat, ho faig molt bé. Que la tècnica de serveis socials fa tareas acompanyar del regidor, en aquest cas tu, d'educació. No sé, com que era un poquet per regidor de serveis socials, no sé, compartiu allò. No, jo parlo del tema del campament. Sí, totes les tasques que són més educatives, tot el tema dels tallers, campament, que abans... La qüestió és que abans estava a través, o sigui, com és una cosa que porta Pepa, se vinculava més al regidor de delegat de serveis socials, però bueno, entenem que és una cosa més d'educació i en aquest cas a la delegació de la meva regidoria. Pues a mi no hauria sigut Pepa la que ho duguera, si és de l'educació en els serveis socials, perquè la gent que necessita els serveis socials no té les hores de Pepa que deuria perquè ella dedica a coses educatives. O sigui, hi ha una cosa ahí que a mi no me quadra molt bé, o si podeu revisar-ho ja, claro. Després, una altra pregunta, tinc les atribucions... Perdona, allò del campament i totes les coses que s'hi fan per guardar-li a través de les socials. Ja, se pot fer consells d'educat, però això és que a mi, si és educatiu, doncs no tinc de moments socials. I ja té molta càrrega de feina, com perquè damunt li signifique en aquest dia de sempre. Pot estar bé, pot estar mal. Però si són coses educatives, a mi, doncs, me xirria l'oït quan sent a les serveis socials que ho porta. Però això, potser se podria revisar i donar a una altra persona perquè ja dedicarà a les serveis socials. Doncs això, un comentari, ja està. Després, una altra pregunta. Les atribucions dels concejals són des d'ara o ja ho veurem? O sigui, des d'ara que s'ha donat compte, a partir del sou, o ja ho veurem disposar-ho l'altre dia? Des de l'altre ple, no? Primer que fem. Des del primer ple ja tenen atribucions cada un i les seues àrees. Acabar la legislatura, prenguer possessió i el que n'hi ha ara és fallar. Les delegacions des de lluny. Jo crec que això és així.
y abrir hasta este pleno. Claro. Entonces, cuando regidor se presente un coma regidor de una área concreta, no era deberes. O sea, demà ho seran, o ara ho seran, però si ahir se presentava en este cas el regidor de Deports com el regidor de Deports i tenia alcalde, no ho era. Era una cosa. Això serà un comentari. No estava efectivament aprovat i presentat per plenari, però bueno, nosaltres li diria que això sí, que tenim sí, però són de formes, no, vull dir, el perdó, crec, és que estic llegint que hi ha un decret d'alcaldia en aquest cas, és que és anterior a este plenari, però este plenari és d'organització fonament, amb la qual, saps el que vull dir? Però bueno, el decret és anterior a este. No, però si pregunto si és ara o era perquè... El decret és anterior, val? Expedient 1068/2019, examen però en el seu cas de la proposició de l'altre dia sobre el règim de sessions del plenari. De l'expedient 1066/2019, examen de coordinació part de la proposta de l'alcaldia de creació de la Junta de Govern Local. Bé, la Junta de Govern Local s'acorda la Constitució de crear aquest òrgan de govern, aquest municipi, encara que és voluntari, com ho havia abans. Estem comentant la proposta també de que sigui dues sessions ordinàries, amb caràcter ordinari, el primer dimarts i el tercer dimarts de cada mes a les 9 hores. I estarà constituïda per l'alcalde, el tenent de l'alcalde, abans nomenats. Alguna aclaració? Molt bé, passem al punt 5. S'aprova, tens que aprovar. Sí, perquè és la periodicitat. Vaig a favor. Vaig en contra. Abstencions. S'aprova per 6 vaig a favor i 4 abstencions. El quint és el que havia dit abans. L'expedient 1068/2019, examen i aprovació en el seu cas de la proposició de l'alcaldia sobre el règim de sessions del plenari. S'ha proposat una periodicitat bimensual, l'últim dimecres de cada mes, impar, a les 20 hores. Nosaltres pensem que seria millor fer, anem a votar en contra i anem a explicar per què, que seria millor fer un pleno mensual, encara que la retribució econòmica sigui la menor, perquè com pensem tots que hauria de fer un ajuntament més transparent, que fins ara no ho ha sigut, aquests 12 anys. Pareix que ara va ser alguna cosa menys, però en aquest punt sí que vull deixar clar que si es fa una mensual entraran menys punts en l'ordre del dia, l'equip de govern o la Junta de Govern ens enviarà o pujarà els punts del pleno dos dies antes, com s'està fent fins ara, o tres dies antes, no va a temps a preparar-s'ho bé, la gent que no tenim dedicació exclusiva, que no vivim de la política. Per tant, ens agradaria que es fes un o mensual, sobretot perquè el poble estigui un poc més sabedor del que passa a dies. I no cada dos mesos, mentre sí, passar ràpid, enviar la documentació 48 hores, no ens dona temps a preparar-se-lo i seguim sense transparència ni una. Entonces, nosaltres, si ja, de fet, igual presentem una moció en aquest punt. Bueno, nosaltres, com ha sigut sempre, creiem que de cada dos mesos se pot fer. I si veig que sobre la marxa n'hi ha molt de temari, com havia dit vostè, doncs s'intentaria canviar, però per lo pronto la proposta és això. Passem a votar. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? El punt 6è, expedient 1070/2019, examen de conèixer el seu cas de la proposició de l'alcaldia sobre indemnitzacions per assistència a hores col·lectives.
Bé, s'ha determinat les següents assistències. A sessió plenària, 150 euros. Junta de Govern, 130. Comissió, de posar comissió informativa, pren nota, vostès, per favor, de posar comissions. Bueno, comissions, val? 85. Mesa de contratació, 50 euros. Assistència a Consorci Provincial de Serveis Socials i Bombers, 50 euros. Comissió de Valoració d'Ajudes Emergència Social, 50 euros. I Comissió de Menors i barra Comitè, 50 euros. I luego assistència a tribunal segons la norma, segons el Real Decret 462/2002. Jo vull una aclaració en aquest punt també. Anem a votar en contra i com sempre anem a donar l'explicació pertinent. 120 euros. 120 euros. 20 euros menos de tot. Vale. 20 euros menos de tot. O sigui, que així estem parlant... 20 euros. Vale. Així estem parlant estos anys i s'ha parlat molt del techo de gasto i de no invertir en el poble i de tenir un superàvit. I vostès acaben de començar a fer un pacte de govern i el primer que fan és pujar-se les dietes. Això és el primer. És el primer punt que heu fet. I això el poble deu de saber. O sigui, no és prou que ja se cobrava prou, perquè se cobrava prou, perquè així a vegades estem una hora i se cobra prou. Jo ja ho vaig dir el primer any com a concejal, que jo volia que se baixara, perquè crec que el poble no se mereix que li peguem. Com digué que vostès anava a llevar el salari, se l'ha llevat, però va acabar cobrant, crec que són 1.155 euros al mes a soles de dietes, a banda de la sua jubilació, que em pareix molt lícit, no estic dient que no sigui legal, estic dient que vostè va cobrar una barbaritat de dietes. Per tant, jo penso que els que estem així estem per el poble i no per nosaltres. I en aquest cas, a mi, me crida l'atenció que en el primer pleno, el primer que fan vostès és pujar el salari de tot. I jo crec que el poble això no ho vol haver i crec que en algun moment tindran que rectificar. És el meu punt de vista. Si el poble ho vol haver, vamos, estan fent bé. Mire, en primera, de que si jo vaig com a titular, no significa que vaig a anar. Per exemple, jo era el titular de l'EMTRE i anava a Marilú. Jo era el titular de l'EMSI i moltes vegades anava una altra persona, avui tinc qui delegui. Això no significa que jo vaig a cobrar, que penso que jo cobrar mil i pico d'euros més al mes de lo que cobre desjubilació. Mira, totalment feliç seria jo, a les EBDs. Pues en este punt, com parlem de la transparència, si a vostè li pareix bé que costen acta secretària, si l'alcalde vol, estarien tots desitjosos de saber a quin plenos va el representant de l'Ajuntament, supramunicipals, com el CDMC de l'EMTRE, i el que cobra per transparència. Entonces, que coste en acta, que en el pròxim pleno jo li ho tornaré a preguntar a vostè i a tots els que vagin a planos supramunicipals o a alguns que tinguin atribució. És per transparència. Si a mi personalment, jo ho puc comprendre o no, però hi ha molta gent que vol saber. Ja està. Que coste en acta. Me pareix molt correcte. De totes formes, si se donava compte en les anteriors de lo de l'entre, de l'EMSI, de tot, i ningú preguntava ni ningú dia. Ja li diria el tema, que en 4 anys que estàs així, que està vostè així també com a regidor, no ha preguntat mai el que se cobra. Jo personalment ho he preguntat més de 10 vegades. Se podrà dir ara, millor no. El que no se faci no vol dir que se pugui fer a partir d'ara. Si cada volta sempre és transparent, o cada volta més informació tampoc vendria mal. Que per cert, el portal de transparència està a 8, però bueno, no passa res. Supos que se dirà el que se cobra per assistències. Vots a favor, vots en contra, abstencions. El punt 7, expedient 1069/2019, que s'ha de presentar el seu cas de la proposició d'alcaldia de creació de la composició de Comissió Especial de Comptes, òrgans col·legiats, constitució, modificació o supressió. Es proposa crear la Comissió de Comptes, Especial de Comptes, per examen, estudi, informe de tots els comptes pressupostaris i extrapressupostaris que deu aprovar el plenari de la corporació. Se dona tota una sèrie d'articles, però m'imagino que no ve el cas de mencionar-los. En la Comissió Especial de Comptes, la següent composició.
Señor alcalde, o regidor en quien delegue, efectúe la delegación. Un regidor por el Grupo Socialista, un regidor por el Grupo Compromís, un regidor por el Grupo Popular y un regidor por el Grupo Ciudadanos. Aclaración, por favor. Se ha aprobado por unanimidad, gracias. El WIT. Examen y aprobación en el seu cas de la proposta de l'alcaldia de creació i composició de la comissió formativa permanent. Bé, la comissió a efectes de funcionament se crea la comissió informativa permanent que tindrà per funció l'estudi, informe, consulta a tots els assumptes que hagin de ser sometes a decisió del plenari. Excepte els relatius a economia i senda que hi ha sujeto de la Comissió Especial de Comptes que hem mencionat abans. La comissió en el punt 3, hay que corregir, la comissió està integrada pel senyor alcalde, un regidor del Grupo Socialista, un regidor del Grupo Compromís, un regidor del Grupo Ciudadans i un regidor del Grupo Popular. Alguna aclaració? Passem a votar. Vaig a favor. S'ha aprovat per unanimitat. Gràcies. El punt 9. Expedient 1073 de 2010. Examen i aprovació, en el seu cas, de la composició de la mesa de contratació. La mesa de contratació. En l'informe de secretaria, però hi ha una proposta també d'incloure un regidor de don Rafael Soriano Guillem, del Grupo Compromís, i a José Antonio Pérez Sereis, que és el vicesecretari, que representarà l'àrea econòmica. I aleshores hi haurà proporcionalitat d'un tercio en concordància amb l'establit en la disposició segona de la Llei de Contractes del Sector Públic de 2017. D'acord? Nosaltres en aquest punt anem a votar en contra perquè el tema de la transparència se torna a veure. Una cosa tan important com és la mesa de contractació, molt, molt important, en els diners que es gasten en contractes, a soles va estar un regidor del grup de compromís com a membre. O sigui, vaig a parlar ara en primera persona, me pareix vergonyós que l'equip de govern no integre a totes les parts que estan representades així. Perquè els veïns del poble han votat a tots aquests temes i per igual. Per tant, pensem que tenim el mateix dret tots els partits d'estar fiscalitzant i ser mesa de contratació. Perquè vostès fan membres d'aquesta mesa de contratació a gent que, òbviament, deixa el seu lloc de treball per vindre i té una certa remuneració o no. Però, per altre punt, se convida a l'oposició, se convida, però no són membres de la mesa de contratació. Per tant, considere que és un equip de govern que s'encorseta en vosaltres mateixa, que no voleu integrar, que no voleu transparència i, per tant, en aquest punt anem a votar que no res. Aquesta no és una qüestió que proposem nosaltres, ho marca la llei. Si vol vostè proposar que es canviï la llei, no hi ha cap problema. A la moció, igual se corresponga i punt. Ho marca la llei que, com a molt, ha de ser un terç de la mesa de contractació. Si clavem a tots els treballadors de l'Ajuntament, potser podem estar tots els regidors, però no seria operatiu. Aleshores, si n'hi ha 6 persones, poden estar 2 representants de grups polítics. Si en som 11, haurien de ser 33 els integrants de la mesa de contractació. És una qüestió, no és que siguem nosaltres i sigui una qüestió d'opacitat, és que ho marca la llei. No és un exercici de transparència ni molt menys. Jo també li animaria per transparència a vostè. Jo crec que això no es pot jugar, un de l'oposició i un altre de govern, ja està, per exemple, no sé. Jo volia fer l'aclaració que crec que el que està dient vostè no és la llei. Crec que la llei dona ferramentes perquè se pugui modificar per poder ficar a tots. I ho vinc a dir, perquè quan jo em sentava ahir fa un mes, el que estava al meu costat, que era del seu partit, sigui el que en aquesta taula digué que se podia incluir a tots. Per tant, vostè seria bo que se parlara amb el seu antecessor, que estava sentat en aquesta taula, i que sigui el que ens dona aquesta informació. Perquè si està mentint algú el que jo estic dient, perquè està gravat que ho digui el seu company de partit.
per lo tant, assessores en tot el parlament. Sí, jo convido que revisi la intervenció d'aquest plenari i parlem. No, no, si no li dic, sé que es va discutir en el seu dia, però és que la qüestió és que hi ha una modificació de la llei i estem parlant d'un terç. I quan ell parla que hi ha aquesta possibilitat, estem parlant d'augmentar la representació de funcionaris. I d'un terç, si vostè no ho sabia, entonces ja ho explico jo ara. Si vol que ens quedem 5, hem de ser 15 a la mesa de contractació. Això funciona així. Que això no és operatiu, ho sé jo, ho sap vostè i ho sabia representant. Ha començat dient que la llei diria que no. Ara vostè ja està dient que sí que se pot, però que n'hi ha comentat, no? I estic dient que és un terç, que és un terç, com a màxim. Senyor Riquelme, ahir jo vaig estar estudiant-me una miqueta la llei. Després, si vol, li puc passar el que és el punt en concret. És la llei 9 de 2017 en la que se regula els contractes de sector públic. En la seva disposició adicional segunda parla de la composició de l'establiment de contractació. I, bueno, jo l'he llist. La mesa de contractació estarà presidida per un membre de la corporació o un funcionari de la misma. Formaran part d'ella com a vocals el secretari o, en su caso, el titular de l'òrgano que tenga atribuïda la funció d'assessorament jurídic. I el interventor o, en su caso, el titular de l'òrgano que tenga atribuïda la funció de control econòmic o presupuestari. Así como aquellos otros que se designen por el órgano de contratación entre el personal funcionario de carrera o personal laboral al servicio de la corporación, o miembros electos de la misma, sin que su número, estén hablando de nosotros, no podrán suponer más de un tercio del total de miembros de la misma, y actuará como secretario un funcionario de la corporación. Eso es lo que digo. Sí, ¿no? Sí, que, si ho entenc, ho tinc clar, però vull dir que és un terç, evidentment. Si se fer un esforç, penso jo, des del meu punt de vista, per intentar integrar, n'hi ha ferramentes i fórmules que ho poden facilitar i que se pot fer. I ho dic perquè m'ho digué el seu antecessor, aquí en esta taula, i si digué que m'ho va aplicar, per això soc sabedor d'això. No estic dient que sigui il·legal ni que no se pugui fer. Estic dient que n'hi ha ferramentes i n'hi ha tenint per fer i per integrar i ja està. Sí, jo ara sí que li puc entendre el començament de la seva intervenció no en aquella sina. Jo entenc que està fent oposició i... No, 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 perdó, estic parlant en el senyor Richard. Vostè ha dit que devien d'estar tots representats, però sense fer constatació de lo que marca la llei. Una vegada que ho tenim tots clar, jo ara sí que l'entenc. L'entenc que el mecanisme en aquest cas seria ampliar a 15, a 20, a 25 membres la taula de contractació. 15, 25 o els que siguen, caldria treure números. De sempre personal no eventual d'aquest ajuntament ni interins, perquè la llei tampoc ho permet, ni els redactors de les pliques en el seu moment, perquè la llei tampoc ho permet. Vull dir, estem reduint molt el número de persones que a nivell d'Ajuntament podrien formar part, com a professionals tècnics, podrien formar part de la taula de contractació, en la qual cosa ens trobem en un problema. Aleshores, que se pot estudiar el tema? Se pot estudiar, però bé, hem anat seguint la llei i seguint també les possibilitats remedials del personal d'aquest Ajuntament que pugui formar part de la taula de contractació. Gràcies. Jo ho veig molt fàcil, simplement que dos anys de Ciudadanos, dos anys del PP, ja teniu allí algun de la posició fiscalitzant el que feu. I ja està, no fa falta anar a 30 o 40 funcionaris. Conforme està, fiqueu-nos a vosaltres a uno i ja està, i tot fiscalitzat i controlat. Moltes gràcies. Podeu vindre 10 gens i fiscalitzar el mateix, és el mateix. No hi ha cap problema. 10 gens, com el vot, que va estar en la reunió, doncs per... No. Primer veniu a veure la pèrdua de pliques, i s'ha invitat a l'oposició perquè vingués. No, l'oposició eren membres d'aquesta mesa, perquè vostè mentira que no se'n recorda. Però després que ho canviaran la llei, no? Claro, després ho canviaran, però eren membres. Nosaltres no ho canviarem, però en segon membres. Canviar la llei. Però en segon membres. Ja ho han canviat la llei. Nosaltres adaptem a la llei, no a lo que nosaltres volem. Bueno, passem a votar. Vaig a favor? Vaig en contra? Se aprova per 5 vots a favor i 4 en contra. El punt 10.
expedient 1074 de 2010, l'examen per en el seu cas de la proposició d'alcaldia de designació de representants en diferents organitzacions. A continuació, la proposició d'alcaldia, segons l'article 38 del ROC, és la següent. Consell Escolar. Titular, don Josep Tamarit Fuerte. Suplent, Maria Marta Ruiz Peris. La Mancomunitat, l'Horta Nord. Titular, Cíntia García Margais. Suplent, Josep Tamarit Fuertes. El Entre. Titular, don José Vicente Andreu Castelló. Suplent, don Alberto Zelda López. El EMSI. Titular, don José Vicente Andreu Castelló. Suplent, doña Cíntia García Margais. Consorci de Serveis Socials. Titular, don Rafael José Soriano Guillén. Suplent, doña Cíntia García Margais. Consorci Provincial de Bombers. Titular, don José Vicente Andreu Castelló. Suplent, don Josep Tamarit Fuertes. Red de Municipis Valencians hacia la Sostenibilitat. Titular, don José Vicente Andreu Castelló. Suplent, don Josep Tamarit Fuertes. Consell Escolar Escoleta. Titular, don Josep Tamarit Fuertes. Suplent, doña María Marta Ruiz Peris. Consell Agrari, titular doña María Marta Ruiz Peris y suplent don Josep Tamarit Fuertes. En el Consell Agrari no estem. Més... Perdón, en el Consell Agrari están todos. Tenim que designar al representante. Yo en este punto... En este punto me agradaría que costara una también, que es que no sé si en totes las designaciones de representación, en totes tienen remuneración. Entenc que en totes sí, pero en algunas me ha parecido que no he visto, que algunas no n'hi ha, ¿verdad? Vale, el que no ha parecido res no n'hi ha. El Consell Escolar, tant de la escoleta com de la escola, no n'hi ha remuneración. No n'hi ha ninguna. Vale, y lo otro es lo que... En la xarxa de municipis tampoc. Deixa la qüestió. Alguna aclaració? Jo, pa, està vostè jubilat, però sí que ha agarrat càrrecs fora del poble. No sé, té així un equip de jove i se suposa que dinàmic i ganes de fer coses i ho agarra tot vostè. No serà tan dinàmic com pareixen. És que com estic jubilat i m'estic lliure. Si més te diu, quan tu no se jubila, no té que vindre si de 8 a 3 o guanyar un jornal, pot vindre de 9 i anar-se a la 1. Esperem que vagi al poble i que no faci falta aquesta feina, perquè si el poble continua amb aixina de mal, doncs igual era perquè el mateix que diu que va fer ara, que és poquet o res, doncs el que feia abans, poquet i res, no ho sé, ja ho veurà. Mira, si alguna vegada vostè pega alcalde, fa tot, se pega tots els dies, no cobra res... El que jo faig el dia demà, no tens que veure, perquè així s'ha tratat-se la situació actual, que és la que vostè és l'alcalde. El que jo faré o no faré, o jo ho ofereixi de fer, així al poble no li importa. Si estem parlant de transparència, tot el món importa el que se puga fer i el que no se puga fer. O és que si no hi ha transparència, per uns i per altres, no. Pas que ocupin el càrrec, evidentment. El que jo faré en un futur hipotètic, això no té ningú tallat, on el que té important és un ple local. És el primer que estan parlant de transparència, que el poble s'entere, doncs el poble s'entere que soc una persona jubilada i jo venia de 8 a 3 a guanyar-me un sueldo així. I ara, cobre de pensionista, seguiré venint i ja està. És l'únic que vull que sàpiga, que jo no vaig a cobrar del poble, que cobraré de jubilat i cobraré per assistència, però no s'ajuda. No, jo també cobro el poble, però per assistència, evidentment, però també cobra. Igual que vostè també cobrarà... Sí, sí, però no n'hi ha que no, ni te cobrarà menys, però igual cobrarà. Perquè la realitat a volta sigui estòcia, les coses no són. Vostè cobrarà el regle de llei i és molt correcte, i el que vostè tingui que cobrar, i és que és el regle de llei i és correcte. Però no diga que no cobrarà, perquè això dona a entendre que ve així perquè sí i no és de veres. Jo he dit que no cobraré un sueldo, com cobrava abans. Si un company a tres comptes passen de 1.000 euros, i ja ho agrada jo a aquest jornal. Sí, jo també. Jo també volia cobrar 2.000 euros més al mes. Seria la persona més feliç del món. De forma, jo en este punt, per fer una aclaració, jo, una cosa que està clara, que
que lo que se fa, el que el govern o deixa de fer, òbviament, entén que va tot al punt, està clar. Però per parlar del tema de transparència, hi ha coses que n'hi ha altres clares, però perquè el poble sàpiga com funciona la política municipal, perquè és bo que ho sàpiga. En aquest punt, no sé el que acaba de dir vostè, cobraré igual que un concejal. Segurament el concejal que tinc a la meva dreta, igual que jo, que no passa res, que en mesos que no n'hi ha pleno ni res, no cobrem res. I és que estan representant altres òrgans com vostè i van a plenos, que entenc que anirà de l'MCUL entre, i les juntes de govern i demés podem guanyar més de 1.000 euros al mes del poble. Per tant, no és un salari, no ho és. Però sí que cobra més de 1.000 euros del poble al mes. Entonces, jo, bueno, jo vinc a fer els números. A vostè fas els números que vinc a. No, jo ho vaig dir. Les juntes de govern eren a 110 euros, vostès. En coalició, en compromís, el primer que han fet és pujar-les a 130. Són dos al mes, ja són 260 euros. Si fan dos més, que segur que les fan, ja li preguntaré què costen altres, senyora secretària, que vull saber si en vegades dos se fan quatre, que segur que se faran, seran 520 euros, ja d'entrada. Més després, que si comissió de consorci de bomberos, 50 euros, que si l'entre, 240 euros el pleno, que si... Al final vaig ser una mitja de 1.000 euros o 1.000 euros, no me n'anirà molt, eh? Al final d'any l'ho vaig a treure perquè jo soc d'apuntar-m'ho tot i l'ho vaig a treure. Entonces, si que, vol, no, que no es diguin que sigui il·legal. No, no, que la propera vegada li duré la declaració de la renda i li diré el que jo cobra de la Mancomunitat i el que jo cobra de l'EMSI. I veurà vostè... Doncs pues li ho agrairà al poble, sí, per transparència, sí, per vostè. Sí, no, seria bo que jo crec que la declaració de béns i la declaració d'on s'ha cobrat, allí està penjat el que ha cobrat. Que el poble pot saber-ho perquè vostès que tenen tant afició a les redes, sí, que jo aquí, quan tenen per transparència, ver documents, zero. I entonces, o a mi és que no el trobo que està amagat o algo fas mal, però jo busco avui per la transparència, documentos, zero. I n'hi ha algunes coses al meu puesto, pues pot ser que que no li dic que no, però un poquet amagat. Entonces, no sé. Si no s'amaga res. Pues si no s'amaga, perquè no se veu. A lo mejor que no hay ninguna persona a documento y esté en un caixó no amagat, sino archivat. Pues no ho archivi entre l'Ajuntament i feu-s'ho públic, com diu la llei, que té que fer-se públic, per això per la transparència, perquè se difundisca el poble el que cobreix l'Ajuntament i no està fent. Des de fa molts mesos, eh? Molt bé. Per dir una altra, canviarem. Bueno, passem a aprovar. Vots a favor? Vots en contra? S'aprova per 6 vots a favor i 4 en contra. El punt 11. Expedient 1075-2019. Examen de aprovació en el 104 de la proposta d'alcaldia de constitució de la Comissió de Valoració d'Ajudes d'Emergència Social. Bé. La Comissió de Valoració d'Ajudes d'Emergència Social està formada per el president, senyor alcalde, don José Vicente del Castelló, o regidor en què delegue, secretària, secretària de corporació, jo mateixa, vicesecretari, o un senyor vicesecretari o funcionari en què delegue, vocal, don Rafael José Soriano Guillén, o regidor en què delegue, doña Josefa Forner Tamariz, que és la treballadora social o persona en què delegue, i la tècnic del Departament de Serveis Socials, titular o persona en què delegue. La periodicitat de les sessions ordinàries serà el segon i quart dimarts i dijous del mes, l'hora a les 9:30 i el lloc, la sala de juntes o la sala de plenaris. La convocatòria, com totes les convocatòries, i la periodicitat de les ordinàries quan se requiera. Alguna aclaració? Sí, jo volia una aclaració. Esta comissió existia anteriorment? I se cobrava el mateix? No se cobrava nada. És que se n'han fet dos, sobre, si no... A mi, en aquest punt, i ara em vaig dirigir a compromís, o sigui, me pareix vergonyós, però volta. I més, una comissió de valoració d'ajudes. Me pareix vergonyós que se tinga de cobrar per vindre a fer i sa comissió. M'he donat compte d'una cosa, vostès acaben d'entrar en coalició en el PSOE i a mi m'esteu donant més por que me donaven anteriorment. M'esteu donant més por perquè d'entrar, el primer que estic mirant és, i torno a repetir, és que ho vaig a dir totes les vegades que faig falta, que l'únic que fan és pujar-se el salari de tot. No anem a dir-li salari, dietes. S'ho pugen de tot i se fan ara dos reunions més mensuals, 100 euros més. O sigui, és que així s'està per representar el poble i per treballar pel poble. Però és que em dona la sensació que així n'hi ha gent que està treballant
per intentar guanyar més diners. És que la sensació que doneu al poble. I jo crec que el que estic denunciant no ho estic dient en primera persona, perquè hi haurà més gent que crec que s'adirà al que jo estic dient. Però tant, torno a repetir, que una comissió de valoració d'ajudes tingui que tenir representants cobrant, me pareix vergonyós. Jo m'oferisc a vindre a aquesta comissió de valoració de baix, les hores que faig falta. Jo m'oferisc a fer. Per tant, si algú de vosaltres s'adherís a vindre de baix, jo li ho agrairé perquè el poble de vosaltres s'haurà diners. Perquè, torno a repetir, pareix que això no és més de lo mismo, que va ser pitjor de lo que n'hi ha. Esperem que siga prou millor i, evidentment, no són retribucions, no són dietes, són indemnitzacions i és per assistència i és per un treball de preparació i és lògic. Per sort, el poble també el coneix a vostè i no vull dir-li qui fa por o deixa de fer por. Posem a treballar i veurem. Entenc la dissertació que ha fet i bueno, espero llevar-li la raó. Jo en aquest punt estic parlant de temes polítics. Sí. Jo, cara a este poble, no sé si vostè ha treballat pel poble o ha fet projectes pel poble. No, jo treballo en temes polítics també. No, però això ho dic, que ara ho dic a vostè en primera persona, que diu de conèixer o no conèixer. O sigui, així tots saben que té aspiracions o no les té i qui vol cobrar o viure de la política. En aquest cas, n'hi ha gent en esta banda, ara jo en aquest cas, que hem demostrat molts anys que treballem en la política municipal i ho estic dient, que no volen retribucions al canvi, o que volen menys. I vostès, conforme entren, se'ls puja. I això està així ficat. És que està ficat així. És que vostès acaben de pujar tot, a guanyar més diners. És que puc contar la pel·lícula com vull contar-la, però la realitat és aquesta. I si vostè vol enganyar, diga el que vulgui. I pegue voltes a el que vostè vulgui. Però el que estem parlant són de punts de l'ordre del dia on vostès, en aquests punts, han pujat totes les dietes. I si no són dietes, si són retribucions, o sigui el que siga, vostès l'han pujat. Vostès l'han pujat, ja han vingut així a la transparència i a que el guia de govern que n'hi havia que no sé què, i estan demostrant que el guia de govern que n'hi havia era molt millor que el que va haver en vostès. Ja està, de quina, clar. Bé, jo l'únic que li convide i que quede gravat, jo no tinc cap problema, és que l'any que ve a aquestes mateixes dates jo li puc presentar la meva declaració de renda i veurà com no puja ni un euro, ni un euro els ingressos actuals. Entre altres coses, perquè el plantejament d'aquest grup serà que qualsevol, tot el que puguem ingressar o no ingressar serà per a dedicar-li temps a aquest ajuntament, dedicar-li temps, llevar-li de la nostra feina quotidiana. És a dir, jo tinc que deixar de cobrar hores en la meva feina per a poder vindre així pel matí. I en aquest cas, indubtablement, jo crec que el treball que s'està fent, almenys que jo al final no acabi sense sou. I aquest és el tema. Aleshores, jo no vinc a guanyar diners, jo vinc a treballar. I en aquest sentit, ens torna a convidar. L'any que ve, podem veure la declaració de renda i veurà com no n'hi ha un augment significatiu de la meva declaració dels meus ingressos. Igual que qualsevol, entenc que qualsevol altre regidor d'aquesta corporació. Gràcies. Per concluir, jo en aquest punt, acabant l'anterior legislatura, diguem un speech o una molt curtet. A mi, el personal de cada un d'aquesta taula, a mi, i crec que al poble, no està igual. El personal. I ho digui fa un mes, quan feu la dissolució de l'Ajuntament, que a mi el personal de cada un és exactament igual. Així ens han votat i estem per fiscalitzar el que es fa en els diners de l'Ajuntament i les polítiques que es prenen en l'Ajuntament. Que la seva declaració de la renta, me pareix molt bé, jo estic amb tu. A mi m'ha vingut per dos pagadors a pagar i jo he perdut diners estant així, però jo ho faig per el poble, no ho faig per guanyar un sou, per dir vostè. Per tant, jo no li estic dient el de l'IRPF, no li estic ni donant ni llevant la raó. Estic dient que vostès han entrat i que en el primer pleno nosaltres hem quedat sorpresos perquè l'Ajuntament va tindre més gasto en polítics. Ja està, no hi ha res més.
És que crec que ha hagut un xicotet en això de confusió. Vostè no és tècnic d'Ajuntament, ni és funcionari. Vostè ja ha col·laborat com a concejal. Entonces, el que vulgui deixar de perdre diners per el meu temps, vostè quan se ficava així ja sabia el que venia. Així se va col·laborar. Jo no perdre diners, tinc prou, però no perdre diners, en els costos que me genera estar així dins. En si m'hi compre un boli o si demà m'hi compre el que siga. Però el meu temps és de baix. Si tinc que estar cobrant, ara ho cobraria el meu temps, pues, pues estoy en un negocio y no sé si se va a colaborar. Y vosotros pueden pucharos o no, y cosas, pero no digan esas cosas, pero no tienen razón. Y si vuelven a puchar, pero amigos, es que puche el IPC, hay que puchar, pues ponerlo como digan. Pero es que han puchado 30 euros o 20 euros. El porcentaje no es poca cosa. ¿Se puede puchar o no? Vosotros manejáis, vosotros decidís. Pero es que no voy a justificar el que el tu temps, no. Si vos tienes que colaborar, bien, si no, no vingues, que en ningún te obliga a tener. Pero, usted va a decir, es a decir. Si lo dicen en la frase, yo, el tema es que yo vengo a colaborar, vengo a trabajar por el pueblo. No es un tema de colaboración, es a trabajar por el pueblo. Y el tema es no pedre, es no pedre, no pedre. Res més, es ahí. ¿Por qué? Sobre, no. En unas horas, así, vale un cero. Entonces, pues tú no puedes pagar el mutem, ahora que estoy así, vale cero. Perquè no estaria fent altra cosa, perquè si tingués altra obligació no devia estar així, no devia estar, perquè això no estaria així per cobrar pel poble, o si no, què passa? Ampliem el nombre de concejals si se pot veure, i així, a més que contractar personal laboral o funcionaris o el que sigui, ho fem en els concejals. I demà fiqué jo a rascar brosses perquè no faig un de la brigada. No, no té sentit, així se ve a coordinar, a dirigir, i a que el poble vagi millor, i a treballar pel poble, però no a suplir un jornal que no està tenint per vindre així. Bueno, se zanja la alza la sesión. Este. Watch en contra. Abstenciones. Se aprueba, pero si es watch a favor, dos en contra y dos abstenciones. Y bueno, muchas gracias por la vuestra asistencia. Espero que esté igual animado el pleno que ahora, que después la chance a cumplir si ya no viene y que continúen veniendo. Gracias por la asistencia y buena niña.